sens dubte és un repte assolit, no? I per tant molt contents. Fa 2 anys vam aconseguir l'ascens i l'any següent a segona rep vam tenir doncs, la mala sort de no poder mantenir-nos i tornar a baixar. El fet, amb lo difícil que és de tornar a pujar a segona rep, ostres, doncs molt satisfets. Realment considero que és la categoria que li correspon com a mínim a l'Europa per club i bueno, el fet de que ho haguem assolit doncs ens fa molt feliços. Sí, sí que és cert, no? Al final l'hauria de molt content de com a cluenda, no? De la trajectòria aquí al club. Tantes temporades, 13 temporades al final, són moltes i bueno, recuperar la categoria que el club va perdre l'any passat i que jo crec que ha d'estar i fins i tot si mires més amunt. No? Per nosaltres com a Club Esportiu Europa la veritat que ha sigut una brutalitat. No? Al final el femení ha sigut un ascens al playoff, també a l'últim moment, la veritat que és super, super, super emocionant, i el filial a la Superliga Catalana, que jo crec que serà una lliga molt, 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 molt bona i molt competitiva que tinc ganes, no? De veure'l també, a veure com va tot i l'any que ve sobretot el més difícil, no? Que és intentar mantenir-se als 3 llocs i tenir aquesta estabilitat que l'any passat no van tenir amb el primer equip. No?